Yolanda Tortajada, que és la degana de la Facultat de Lletres de la URB i serà l'encarregada de moderar aquesta taula rodona. Així que endavant. Molt bé, gràcies Núria per la teva introducció. Bona tarda a tothom, benvingudes i benvinguts a la segona part de les jornades científiques d'avui. Després d'un matí amb aportacions molt diverses i molt interessants, on hem reflexionat i on hem après, per mi és un plaer donar pas a la taula rodona. Coneixerem les experiències de la Noelia Marcuello, que és cap del Departament d'Enginyeria de Cirusa, la Cristina Miret, que és responsable de Medi Ambient al Port de Tarragona, el Francesc Borrull, que és catedràtic de Química Analítica de la Universitat Rovira i Virgili, i la Rosa Carbonell, que és coordinadora d'ensenyaments professionals en els serveis territorials de Tarragona. Aquesta taula rodona versarà, o el seu contingut és al voltant del tema que ens ocupa, i hem demanat a les persones que en formen part que facin intervencions curtes per tenir temps per les preguntes i pel debat. Per tant, us animem a participar activament a la sessió i sense més dono pas a la Noelia Marcuello. Hola, bona tarda. Jo soc la Noelia Marcuello i treballo en el Departament d'Enginyeria, soc la responsable del Departament d'Enginyeria de Cirusa. Primer de tot, agrair, molt breu, agrair de poder participar en aquesta taula rodona. La temàtica em sembla molt valenta i també important, ja que el canvi està amb nosaltres. I també agrair a totes les ponents d'aquest matí perquè la veritat és que han donat una opinió que, a part d'interessant, ha estat molt sincera. Llavors, faig una petita breu presentació i jo em basaré també en explicar-vos una mica la meva experiència personal. I jo he estudiat Enginyeria Química i des que estudiava m'agradava molt el medi ambient i pensava que podia ser una sort poder-me dedicar 8 hores al dia en poder contribuir en la part mediambiental. Jo vaig començar fent pràctiques a la planta de valorització de residus urbans. Són plantes molt industrials. Pels que no sapigueu què es fa així breument, s'agafa el que és el residu que no podem reciclar a casa, que no reciclem, que seria la resta, va en plantes de pretractament, de selecció mecànica, i el que ja no es pot aprofitar va a generació elèctrica, és a dir, a plantes, diguéssim, com la que treballo jo, amb el que és una energia renovable poc coneguda, però es valora aquest residu i es genera energia elèctrica. Llavors, com us podeu imaginar, jo vaig començar fent pràctiques i després em van donar un projecte d'inversió en el qual durava 7 anys i es modificava quasi el 60% de la planta. Jo era joveneta, sense experiència i dona en un món, la veritat és que molt industrial i molt masculí. Els meus companys de manteniment, operació, eren bàsicament homes, els contratistes, subcontratistes, la meva assistència tècnica eren homes. I clar, has d'aprendre una mica, sobretot en aquest inici. Jo, la veritat, és que discriminació directa, diria, jo crec que no he rebut. Sí que és veritat que juntant la paraula de dona i aquest sense experiència professional, sí que he viscut diferenciacions. És a dir, jo sí que vaig tenir la sensació a l'inici, i sobretot quan havia de començar a donar ordres a companys o a intercanviar certes organitzacions, que havia de demostrar el doble. És a dir, el coneixement al doble, el saber fer, explicar-me, sempre m'he explicat molt, sempre he utilitzat molt la informació. Llavors, com a anècdotes, per explicar-vos una mica més així amb anècdotes, aquestes plantes funcionen 24 hores, quasi tots els dies de l'any, menys les parades que es fan, que són molt curtes, bàsicament eren per manteniment, que el manteniment és molt important. Però, clar, en el moment que començàvem a fer el pla, aquestes parades es convertien també en que havien de fer les noves instal·lacions. Doncs jo recordo la primera, que potser venia al cap de manteniment cridant, o una mica que si havia ficat l'agro en un lloc que no tocava o que si li havia tret la goma. I jo, lògicament, jo deixava que fes, no entrava en el joc de ficar-me a la seva alçada. Considero que cridant no se soluciona absolutament res. I, per tant, seguia amb la meva planificació, la meva coordinació i seguia cap endavant. Llavors, una altra d'aquestes anècdotes, perquè després potser aquesta persona al cap de manteniment venia i em venia amb un bombó, demanant-me disculpes.
això m'ha passat diverses vegades, que sense voler t'alçant el to de veu, no? I en una reunió has de dir o baixes el to o no continuem. Però així com anècdotes que m'agrada explicar, perquè es vegi també el procés i l'evolució, és quan tu feies aquestes parades, després havies de ficar en marxa, en funcionament la planta. I clar, havies d'explicar els caps de torn i els operadors com era la nova instal·lació, com s'havia de manipular les vàlvules. Jo me'n recordo de la primera que vam dir, sobretot aquesta vàlvula, que era vapor, que era pressió, no s'ha d'obrir. I em van desobeir. El cap de torn va anar, va obrir la vàlvula i una mica més va crear com un accident. I a dia d'avui vam reaccionar molt ràpid, no va passar res, però a dia d'avui encara recordo les disculpes de dir ostres, perdona, perquè no he confiat en el que m'has dit. Llavors, a mi m'agrada explicar-ho com unes primeres postes en marxa i una de les últimes, que era aquell pla, va ser com una mica al revés. Jo estava amb la meva assistència tècnica i es va fer mal. I jo mateixa vaig voler acompanyar a la moto. Quan vaig tornar a la planta, em vaig assabentar que el cap de torn havia desobeït una ordre així directa, que li havien dit que havia de posar la instal·lació en funcionament, i aquell cap de torn va dir que no, que volia que jo estigués a la planta. Llavors, em van esperar que arribés per poder posar la planta, diguéssim, en funcionament. Llavors, això d'alguna manera per mi va ser com un reconeixement molt important de tot l'esforç, tots els valors, tot el que havia estat invertint. Perquè realment jo sí que, és el que us deia abans, o sigui, discriminació directa, potser no, però sí que veies que guanyar-te el respecte, sent dona en aquest món tan masculí, era tot un què, i es guanya no en un dia, no en unes hores, sinó amb tot un treball del dia a dia constant, que et vagin coneixent, que et veguin la forma que tens de treballar, sobretot amb tota la part de comunicació. Jo crec que abans dèiem eines que s'han de tenir. Jo crec que s'hauria de donar molta importància a comunicar-nos bé, a saber què diem, com ho diem i quan ho diem, i veure que realment l'altre ha comprès el nostre missatge. L'eina de l'empatia, saber distingir les necessitats i les importàncies que tenen les persones i, sobretot, també ser agraït. Jo ara estic a Cirusa i ara estic des de fa 3 anys amb un pla que encara dobla totes les inversions, diguéssim, que havíem fet a Tersa. A Cirusa, la veritat és que ja des d'un primer moment m'he sentit amb un reconeixement important i molt valorada, i totes aquestes anècdotes inicials s'han quedat com una mica anècdotes, però jo sí que volia que us quedéssiu amb la idea que qualsevol persona, és a dir, sigui, per exemple, un home en un món de dones o una dona en un món d'homes, que just quan comences tens com moltes inseguretats i no tens aquest bagatge que et van donant amb els anys en el teu món laboral, que et dona molta més incertesa. I el que s'ha de fer, si us trobeu en situacions de discriminació o de diferenciació, heu de seguir endavant, creure en vosaltres mateixos, confiar en vosaltres mateixos i experimentar aquesta fortalesa. No hi ha res més important a vegades que seguir els teus propis valors, tenir la teva ètica i seguir endavant. S'ha d'escoltar, això sí, però tenir aquest aprenentatge de que encara que us trobem diferenciacions, seguiu endavant i seguiu lluitant. Jo, us volia quedar-vos amb aquestes coses i després, anècdotes, jo en tinc 1000, vull dir, al principi no tenia ni vestuari, perquè clar, era una empresa tan industrial que hi havia vestuaris, però no hi havia vestuaris per les dones. I com aquestes també tinc moltes històries, però la veritat és que, per sort, és un món que ha anat evolucionant i que jo considero que sí que està canviant. Llavors, ja dono pas, si voleu, a les meves companyes. Yolanda, no se't sent. Yolanda, tens el micro tancat. Sí, disculpeu, sort que m'heu vist així moure les mans, no? Et deia, Noelia, que moltes gràcies i que sí que et volia llançar un parell de preguntes per si vols respondre ara i
hi ha després les qüestions que podem tractar amb tothom quan acabi la taula rodona. I una és, si haguessis de donar-nos una xifra o un percentatge, si quantifiquessis el temps que tu has hagut d'invertir, per no dir perdre, però el temps que tu has hagut d'invertir en ocupar-te de totes aquestes qüestions relacionades amb el gènere, doncs quina xifra donaries, no? I després també, ara ens parlaves d'aquesta confiança en una mateixa, de tirar endavant malgrat les dificultats, els valors, etc. Però també et volia preguntar, estructuralment, què canviaries en les empreses, o en l'entorn en el qual tu treballes? Gràcies. Vale, la Noelia ha tingut algun problema perquè ha sortit de la trucada. Sí. Doncs avancem i després li tornaré a fer les preguntes. No deixaré que marxi sense respondre-les. Molt bé. Doncs, agraïm un cop més a la Noelia la seva intervenció mentre es reenganxa amb nosaltres i ara és el torn de la Cristina Miret. Endavant, Cristina. Gràcies. Bona tarda. Volia afegir-me a l'agraïment de la Noelia per poder formar part d'aquesta taula rodona i també felicitar totes les companyes del matí que han fet unes ponències excel·lents i considero que són uns exemples a nivell de carrera fascinants. Bé, jo soc la Cristina Miret, vaig créixer al Penedès en un entorn rural amb una família que es dedicava a la pagesia i a la ramaderia i ja des de petita podríem dir que era una nena que m'encantava trobar qualsevol bitxo i qualsevol animal per poder observar-lo. Potser ja més d'adolescent vaig començar a sentir indignació pels efectes que veia que produïen algunes activitats humanes sobre els ecosistemes més propers, tant el que m'envoltava en aquell moment com el que podia veure a través de documentals de països llunyans. Per això, quan tenia 18 anys, vaig decidir estudiar Ciències Ambientals a la Universitat de Girona i després de 4 anys apassionants de moltes aventures i un gran aprenentatge, vaig tenir l'oportunitat d'acostar-me una mica al món marí fent un projecte d'estudiar els efectes de la pressió pesquera i del canvi climàtic sobre unes espècies concretes de peixos. Per poder fer aquest projecte vaig necessitar treballar gairebé un any amb diferents cofradies de pescadors de la Costa Brava i va ser una experiència molt enriquidora, però a la vegada també una mica frustrant. Perquè, sí que els pescadors prestaven la seva col·laboració a donar-nos dades i a facilitar-nos una miqueta la feina, però al final per ells no deixàvem de ser unes nenes que estaven fent un estudi i no entenien gaire bé la finalitat científica que hi havia darrere de tot aquell estudi. Aquell projecte va sortir molt bé, tant és així que un cop acabat el projecte vam obtenir bons resultats i vam poder accedir a un accèssit de la Societat Catalana de Biologia de l'Institut d'Estudis Catalans. Després d'allò em vaig engrescar a fer un Erasmus a la Universitat de les Azores, justament perquè allà no s'estudiava la carrera de Ciències Ambientals, sinó que es feia Biologia Marina i podia especialitzar-me encara més en unes assignatures de tema marí. Aleshores, després de 6 mesos a les Azores, encara mantenia el contacte amb el que havia sigut el tutor del projecte de la Universitat de Girona i em va proposar que per què no seguia aquell mateix projecte però a la cofradia de pescadors de la Universitat d'allà. Aleshores em va semblar una idea molt encertada perquè això em permetia tenir dades d'un altre país, d'un altre oceà i poder-les utilitzar per tornar a Girona i desenvolupar una tesi doctoral, ja que el tema en el que havíem iniciat el projecte donava per molt més que no per un simple projecte final de carrera, sinó que hi havia prou estudis i prou anàlisis com per desenvolupar un doctorat al voltant d'això. Aleshores, com que em va semblar molt engrescador, vaig demanar una beca Erasmus Pràctiques al govern de Portugal per intentar treballar a la cofradia de pescadors i poder obtenir aquestes dades. Jo estava molt emocionada, però al mateix moment de llançar els papers a la universitat, la meva professora d'agricultura de la universitat d'allà em va dir que era una bogeria, que no aconseguiria entrar a treballar en aquella cofradia perquè els pescadors d'aquella illa era un sector molt tancat, molt masculinitzat i que no hi havia cap dona i seria molt difícil poder-hi accedir. Bé, en aquell moment no vaig aconseguir la beca, m'havia d'esperar una segona reassignació uns mesos després i vaig decidir tornar a Catalunya.
Aleshores, després d'haver passat per algunes feines, vaig tenir l'oportunitat d'entrar a treballar com a tècnica de medi ambient a l'Autoritat Portuària de Tarragona i quan portava uns mesos aquí, aleshores sí que em van assignar la beca i tenia opció de tornar a les Açores i poder continuar aquell estudi científic. Però la veritat és que en aquell moment el món portuari m'havia semblat un repte prou engrescador i vaig apostar per quedar-me aquí a Catalunya. Aleshores, jo vaig entrar al port molt joveneta, amb 23 anys, i bueno, en tinc molt bon record i en una organització quan entres el primer que has de fer és aprendre molt, empapar-te de com funcionen, de quins són els equips de treball, de com estan organitzats, quins processos tenen, etc. I per una persona jove, independentment que sigui dona o no, entrar en una organització i intentar implantar una gestió ambiental, considero que no és fàcil, perquè la gestió ambiental s'ha d'explicar i sobretot s'ha de fer entendre la seva utilitat, perquè a vegades intentar explicar a una persona, a professionals, a equips de professionals, que simplement modificant la metodologia en com fan els seus processos poden estar evitant alguns impactes ambientals o alguns riscos, no sempre s'entén com una crítica constructiva, sinó que a vegades es pot pensar que estàs qüestionant si fan o no fan bé la seva feina. Llavors, això sembla que cada cop està quedant més en el passat i que aquests temes, és a dir, el cuidado del medi ambient, ja no s'entén com una opció, sinó com una necessitat, que és el que de veritat és. Llavors, després de gairebé 9 anys en la mateixa organització i d'haver-me presentat a molts processos d'oposicions per anar millorant la categoria professional, em sento molt satisfeta de la trajectòria que hi he pogut fer i sobretot de l'aposta que s'està fent ara des del port pels temes de sostenibilitat i pels temes de medi ambient, perquè al final és un tema que ara més que mai s'ha de posar en valor i hem d'actuar conforme a l'emergència climàtica que ens està abordant i que ja no tenim més temps per posposar-la i hem de ser més proactius que mai. Aleshores, com a cosa a destacar, simplement voldria remarcar que a banda de comportaments puntuals d'homes i sobretot de generacions d'edats bastant altes, que sí que et trobes que quan entres a una reunió t'obren la porta perquè ets la nena, perquè passis primer, sempre et tracten amb uns comentaris amb més carinyo o potser amb més delicadesa que si fossis un home. Aquestes coses no cal dir que no les necessitem, que les dones som igual de fortes, igual de valentes que els homes i no faria falta, però al final sabem que ningú ho fa amb mala intenció i que són coses moltes vegades generacionals i ho hem après així, no? Però sí que m'agradaria destacar que després de moltes reunions, tant a nivell local com a nivell estatal i internacional, me n'he adonat que la majoria de persones que ocupen posicions importants a nivell ambiental són homes i són homes de mitges d'edat altes. Llavors, em plantejo com és que aquestes posicions no estan ocupades per dones, si realment veiem que hi ha dones científiques, hi ha dones que s'estan dedicant a temes tècnics, hi ha dones que cada vegada més volen invertir en la seva vida professional, però tot i que creiem que això de que la dona tingués dificultats per accedir al món professional i per tenir una posició reconeguda era una cosa del passat, a dia d'avui encara segueix sent una realitat i encara segueix sent el present. Aleshores, no vull donar la culpa només a les empreses de selecció perquè no la tenen, perquè al final en tots els sectors passa el mateix. Si mirem estadístiques del Col·legi d'Ambientòlegs de Catalunya, veiem que molt poques posicions reconegudes estan ocupades per dones. El sistema portuari no és una excepció, però en el fons estem allà, estem creant equip, estem formant part de tota l'estructura per millorar tot aquest tema de salut ambiental del planeta. Aleshores, sí que m'agradaria des d'aquí aprofitar aquesta taula rodona per animar a totes les persones que si tenen una passió, lluitin per aquesta passió sense importar la seva condició i sense importar els estereotips que hi hagi. Perquè estereotips sempre n'hi haurà, però també depèn de nosaltres trencar-los. Perquè les dones hem de demostrar que som igual de vàlides, igual de valentes, igual de capaces i tenim la mateixa empenta per engegar qualsevol projecte i per emprendre qualsevol repte que se'ns plantegi a nivell professional. I fins aquí la meva intervenció. Moltes gràcies. Gràcies, Cristina. Moltes gràcies pel teu testimoni i per totes les coses que ens has explicat. Després farem algunes preguntes de debat amb totes les persones que participen a la taula rodona, però sí que et volia llançar una primera qüestió i és que aquest matí s'ha parlat molt sobre aquestes persones en general, però també aquestes dones que ens inspiren. Tu has parlat d'una tutora, però et volia preguntar també quines investigadores o quines companyes a tu personalment t'han inspirat.
Jo a la Universitat de Girona, com a tutors del projecte, ja tenia una biòloga que em va ser molt inspiradora i que, de fet, va ser una de les persones que em va engrescar a marxar a fer un Erasmus perquè em va dir que això seria una experiència que m'aportaria molt a nivell professional, a nivell acadèmic i que em permetria també veure altres realitats. Llavors, a nivell potser a petita escala, podria dir que aquella persona en aquell moment va ser molt motivadora. També a l'institut recordo amb molt de carinyo una professora de biologia que també em va engrescar sempre a lluitar pel que de veritat volia i que si jo creia en una causa l'havia de defensar i tot i que vingués d'un poble, d'una família rural, d'una família potser amb pocs recursos en aquell moment, que això no m'havia d'impossibilitar res i que si jo volia marxar a estudiar fora tenia la capacitat de fer-ho, tenim eines per aconseguir-ho. I després ja en l'àmbit professional hi ha moltíssimes científiques que ens han recordat aquest matí les companyes que han fet les ponències que són una inspiració per totes i que estan presents en el nostre dia a dia. Moltíssimes gràcies, Cristina. Doncs ara dono pas al Francesc Borrull. Bé, hola, bona tarda. En primer lloc, agrair, òbviament, igual que la resta dels companyes, la possibilitat de formar part d'aquesta taula rodona. La veritat sigui dita que, me sento una mica com a peix fora de l'aigua, aprofitant les paraules de la Cristina en biologia marina, sap que un peix fora de l'aigua no és les millors condicions en les que es pot trobar. Bé, me van demanar que participés una mica explicant la meva experiència o la meva visió, per dir-ho d'alguna manera, dintre de l'àmbit de gènere, amb el camp universitari i també amb els temes de recerca derivats d'aquest camp universitari. Sabeu que, d'alguna manera, per fer recerca, la persona, l'estudiant, fa uns estudis de grau, després, normalment, a través d'unes beques, aconsegueix la possibilitat de fer doctorats i després s'integra, si és el seu desig, amb eines de recerca, ja sigui a vegades en la mateixa universitat o en altres centres, tal com han sortit aquest dematí, alguns centres de recerca a nivell nacionals o internacionals per desenvolupar-lo. Bé, us comento una mica la meva visió, que igual segurament serà discrepant, potser amb algunes de les que han sortit, però crec que val la pena tenir una mica de visió aquesta general, no? Des del punt de vista universitari, al meu entendre, ha canviat bastant, diguéssim, la imatge aquella antiga o la fotografia aquella en blanc i negre que teníem fa molts anys, en què els estudiants, hi havia uns estudiants que tots tenien barba i estaven allí al cantó d'un gran senyor allí, que era el gran professor que hi havia allí. Actualment les fotografies ja són en colors i hi ha una dispersió, un nombre de persones molt més dispers, amb nois, noies, d'una manera bastant equitativa o equilibrada. De fet, us he portat els números per veure una mica com està la distribució de nois i noies, diguéssim, que estan a les diferents universitats. De fet, a la URB, que és la nostra universitat, amb dades del curs anterior, hi ha un 58% de noies estudiant, en general, entre tots els estudiants. Mentre que en el resta d'universitats catalanes o les del resta de l'estat espanyol, la mitjana és de 55%. És a dir, que la mitjana de noies que estan estudiant graus superiors en el nostre país és lleugerament superior a la mitjana. I d'aquestes dades, si les volguéssim fer una mica específiques per cada un dels àmbits, les dades indiquen que en temes d'arts i humanitats el percentatge de noies és del 59%, en el tema de ciències està un 54%, en el cas de les ciències de la salut està un 74%, en el cas de les ciències socials i jurídiques està un 66%, i tan sols en el cas d'enginyeries i arquitectures està a l'entorn d'un 25%. Com podeu veure, segueix una mica, us comentava aquest dematí una mica en una de les xerrades, una mica les tendències que es van canviant, però encara segueix havent aquestes inèrcies, i en algunes de ciències de la salut o de ciències socials, doncs encara hi ha algunes classes, per exemple, en educació infantil, que hi ha algunes classes amb 70 o 80 alumnes matriculats, dels quals hi ha 2 o 3 nois, el reste són noies. De la mateixa manera que en algunes classes d'infermeria també passa similar, ja majoritàriament.
Això són tradicions que aniran canviant de la mateixa manera que fa molts anys. Disculpeu-me que jo sóc més gran que la majoria de vosaltres i per tant potser us poso alguns exemples vells, no? Però abans, doncs, quan era la imatge d'un avió hi havia una hostessa. Sempre hi havia una noia que era l'azafata, que es deia, dels avions. Ara ja sabeu que poquet a poquet, doncs, si aneu amb avió, veureu que ja hi ha alguns nois que es van canviant, no? Que va progressivament equilibrant-se una mica. Hi ha una inèrcia i encara hi és. En el cas d'enginyeries també es tractava aquest dematí, doncs que costa, encara que s'han fet algunes campanyes. Jo soc de químiques, però conec la part d'enginyeria química, on ha estudiat la Noèlia, i s'han fet campanyes en instituts, en centres de batxillers, per intentar impulsar la participació de les noies dintre dels àmbits de les arquitectures i ha anat incrementant-se lleugerament sobre números anteriors. Però aquesta és la realitat una mica que hi ha. No us diré que tenim assignatures encara pendents a la universitat. Una assignatura pendent que hem intentat ara fer una prova a veure si la superàvem era, per exemple, amb el tema de rectors. Des que s'ha instal·lat la universitat, la nova Universitat de Tarragona, que teníem parada des de fa uns anys, doncs hi ha hagut 4 rectors i ara hi ha la Maria José Figueres, que és la primera rectora, diguéssim, de la nostra universitat, intentant equilibrar. Hi ha desequilibri. Bé, s'intenta. També tenim un tema suspès, que és el de grups de recerca reconeguts, el que és l'investigador principal, l'IP que se'n diu. Amb els grups de recerca, potser perquè en àmbit d'enginyeries i de ciències hi ha potser grups més petits i són més nombrosos que en altres grups que són de més quantitat de gent o diferents, doncs tenim un percentatge, diguéssim, de nois que són els investigadors principals. De fet, la dona representa un 36% d'investigadores principals en projectes de recerca. I el que també tenim, d'alguna manera, suspès a la nostra universitat és el d'honoris causa. Honoris causa són aquells professionals, aquells científics que d'alguna manera se'ls reconeix, la universitat els reconeix la seva trajectòria professional i molts d'ells estan relacionats també amb la nostra universitat. Aleshores, els números són una mica discrepants. Hi ha un 83% són homes i tan sols el 17% són dones. 38 respecte a 8. Aquest any la nostra rectora ja ens ha incitat a proposar científics, companys honoris causa, dones. Per tant, intentem també treballar-hi en aquest sentit. Dir-vos que hi ha un desequilibri amb algunes carreres, però globalment, diguéssim, es manté aquest 58%, diguéssim, de noies amb estudis. Evidentment, aquesta trajectòria o aquest perfil que tenim dels estudiants està molt similar a el que són els professionals que estan a la universitat. De fet, la Universitat Espanyola, suposo que la Yolanda, que coordina la taula com a professional també de la nostra universitat, estarà d'acord, som una mica endogàmics. És a dir, ens nodrim els professors que som de la casa, un percentatge molt elevat ha estudiat inicialment a la casa i després s'ha fet oposicions i s'ha quedat. Per tant, els perfils de relació d'homes i dones, de professors i professores que hi ha, doncs segueixen una mica un percentatge molt similar. I després, des del punt de vista de recerca, amb el tema del punt de vista de recerca, jo crec que, evidentment, aquí el que premia és l'expedient acadèmic. Vull dir, tothom que vol seguir fent recerca, evidentment, vol una beca, perquè el grup de recerca que l'acull, evidentment, ha de tindre solventat el tema econòmic. I per aconseguir una beca, de sigui d'on sigui, el que predomina o que prevaleix és l'expedient acadèmic. No hi ha altres, no hi ha una casella de gènere allí. I, per tant, normalment, com us dic, entenc jo que tots tenen les mateixes oportunitats per optar a una beca d'aquestes característiques. Són unes beques que s'aconsegueixen, que poden ser de la mateixa universitat, de la Generalitat, del Ministeri, diferents beques, que després, una vegada has fet tu el programa, el doctorat, has aprovat el doctorat, doncs pots desenvolupar o seguir desenvolupant les teves tasques de recerca, ja bé sigui a la pròpia universitat o en altres centres de recerca, que també molts d'ells entres a través de currículum perquè estan dintre de projectes internacionals.
Per tant, doncs, simplement dir-vos que aquesta és la meva visió. Si en cas amb el torn obert de paraules que direm seguidament, si voleu algun altre tipus d'aclariment o alguna cosa, doncs intentem acabar-ho d'arrodonir. Però, Yolanda, si et sembla, jo ja he acabat. Gràcies. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Francesc, per la teva intervenció i per totes aquestes dades que has compartit amb nosaltres i que ens ajuden no només a pensar en què passa a la universitat, sinó què pot passar en altres àmbits respecte a això. I jo volia fer una pregunta relativa a la recerca, perquè ara ha anat circulant també com la revista Nature va posar sobre de la taula que la carrera acadèmica de les dones durant la pandèmia s'havia frenat, no? I que les dones, a diferència dels homes, havien sotmès menys articles a les revistes científiques i això que ja publicava Nature després s'ha anat fent en altres països com el Canadà i s'ha vist com durant aquest període algunes dones estan tenint com algunes dificultats per seguir treballant amb la mateixa productivitat en el seu camp. I, volia preguntar-te el teu parer sobre això o si vols ho deixem també després per les preguntes generals i ho estenem a tots els àmbits, no? Sí, la veritat és que, com vulgueu, després no et puc ajudar gaire perquè me sorprèn, diguéssim, aquesta notícia, diguéssim, des del punt de vista de Nature, que pugui publicar coses d'aquestes. Sé que durant la pandèmia el que sí hi ha hagut és un increment de publicacions perquè la gent al no poder fer experimental s'ha dedicat més a escriure i, per tant, la productivitat científica de la nostra universitat és l'únic que s'ha vist incrementada. Diguéssim, com a efectes de la pandèmia, la gent s'ha quedat més a casa i ha escrit més a casa el d'això. El fet que l'home o la dona tingui més prioritats o no, d'alguna manera el tema de recerca saps que s'envia als revisors, ho envies a la revista ho envia als revisors i els revisors són els que, d'alguna manera, per la qualitat científica de la revista, fan l'avaluació. No tinc jo coneixements, diguéssim, per veure si hi ha un tema d'aquestes característiques. Entenc també, i crec que entenem tots, que aquesta visió de gènere és una visió molt singular de cadascú i que és molt sensible. I que, per tant, el que hem de fer és donar l'opinió, però tampoc matisar-la excessivament, perquè són coses molt personals de cadascú. Molt bé, gràcies, Francesc. I si en cas, ja reprendrem també aquesta qüestió i la podem vincular a temes de conciliació que s'han comentat aquest matí i després podem també nosaltres parlar sobre això. Moltíssimes gràcies. I ara dono pas a la Rosa Carbonell, que tancarà la ronda de primeres intervencions en la taula. Endavant, Rosa. Hola, bona tarda a tots. Com tots, agrair sobretot l'haver-me convidat aquí. Avui llegia que és la 28a edició. Jo igual he estat en 20 edicions de les jornades. A l'altra banda, junt amb els meus alumnes, i aquesta vegada és un orgull estar en aquesta banda. Primer que tot presentar-me, soc la Rosa Carbonell. Jo soc biòloga de formació, professora de vocació i ara aquí com a coordinadora FP intentant posar el granet de sorra en aquesta complexitat que és l'FP, que són moltes coses perquè en el territori tiri endavant i tiri molt bé tant per nois com per noies. Estic molt d'acord amb moltes coses que heu dit i coincidim amb molts números, inclús també amb els números de la universitat. Ara jo també he mirat una miqueta els números i us explicaré una miqueta com ho tenim. A l'FP tenim problemes, jo crec que més de desigualtat, tenim molts problemes d'estereotips. Tenim cicles de nois i tenim cicles de noies i això no hauria de ser així, però passa. I jo crec que passa estar sense voler. Mireu, l'altre dia estava fent una reunió de planificació dels cicles, de què posarem, cap on tirarà l'FP a Tarragona. Inclús entre nosaltres, entre els professionals que ens dediquem a l'FP, que hi havia homes i hi havia dones, estan dient, hauríem de posar un cicle de nois referint-nos a esports o hauríem de ficar un cicle de noies referint-nos a la perruqueria. I començant per aquí ja ho estem fent fatal. Per tant, això ho hem d'arreglar molt de base, ho tenim interioritzat, estic segura que ho fem sense voler, a mi em surt sense voler i soc una dona, però ens passa. Jo sé que hi ha alumnes per aquí de la Laboral que ens estan escoltant, però tots sabem que a la Laboral de Tarragona hi ha un institut que és de nois, que és el Pere Martell, i un institut de noies, que és el Calípolis, i això no hauria de ser així, però a l'FP encara ens passa.
Mireu, jo també mirant una miqueta de números, vaig estar mirant i els cicles de l'àmbit industrial i tecnològic, si busquem quantes noies hi ha, a grau mitjà hi ha un 4,7% de noies. Això vol dir que hi ha una noia a la classe. I en grau superior no està molt millor. Hi ha una o dues noies per classe en aquests cicles. En canvi, si te'n vas a cicles d'imatge personal, de sanitat, etc., el percentatge de noies és abismal i no hi ha nois, que això també és un problema. O sigui, no és que no tinguem noies a l'àmbit tecnològic, és que no tenim nois a la sanitat, segons en quins cicles hi ha molt poquets. I això també ho hauríem d'arreglar, d'acord? Què és el que passa? Nosaltres hem estat investigant una mica l'FP i em fa molta gràcia el que ha dit la Cristina, que va estar influenciada per professors, perquè sempre pensem que qui més influencia els nens a l'hora de fer, nens, nois, a l'hora de fer les preinscripcions als cicles són els amics o són els pares. I no, van passar enquestes i qui més influencia són els professors. Per tant, ens hem de posar els professors la responsabilitat de saber orientar bé, perquè ara ella ho explicava, que la va orientar una tutora, que aquestes coses són les importants. Està molt bé que no us deixeu influenciar pels amics, us deixeu influenciar pels professors, però llavors el que hem de fer aquí és que els professors facin una molt bona orientació. A mi em consta que hi ha molts bons orientadors als centres, però s'ha de fer més feina. Ara faig una mica com de caricatura de lo que ens passa. Jo sé que hi ha molts bons orientadors, a més, em consta i que es fa molta feina, però sí que és veritat, i deixeu-me que parli molt en general, però quan se fa, per exemple, orientació d'ESO, jo he estat en reunions de pares com a mare, com a professora, com a coordinadora, i moltes vegades a quart d'ESO, què és el que ens passa? Els nois, noies que són més estudiosos van cap al batxillerat, els que no tant cap a cicles. I quan els tenim a cicles, els nois els anem posant cap a industrials i coses d'aquestes i a les noies els anem posant cap a perruqueries. I això és el que hem d'arreglar. No s'ha de fer una molt bona orientació. Jo que els nois o les noies triïn el que vulguin és el que ha de passar segons la seva vocació, però no segons el que s'esperi d'ells. Jo he arribat a oferir al setembre, quan falten places que m'he a buscar d'aquella plaça, he ofert places de perruqueria a nois i hi ha nois que se m'han enfadat i se m'han ofès. I al revés. Per tant, això ho hauríem d'anar arreglant. I no hi ha manera, no es pot forçar, és com dèieu vosaltres, de poquet a poquet, dia a dia, hem d'anar orientant i hem d'anar fent que els cicles siguin coneguts tant per nois com per noies. Sí que és veritat que els hi falten referents. Si hi ha poques noies a les aules, després hi haurà poques noies treballant i això costa i costa de veure i és quan els nois jo crec que se tiren una mica enrere. A poc hauríem d'anar arreglant això. Quin és el problema que tenim a l'FP? No només a les aules us podeu matricular i aneu on vulgueu, no hi haurà problema. Quan vosaltres que esteu a les aules heu d'anar a fer pràctiques a les empreses és quan aquí ens trobem també amb veritables ja problemes de desigualtat. Mireu, jo he sigut tutora igual 20 anys i m'he trobat amb moltes empreses que m'han demanat que volien un noi o que volien una noia, independentment de les notes, de l'actitud. No m'ho preguntat això. M'han dit, jo soc de tal empresa, del que sigui, del ram que sigui, i vull que em portis un noi de pràctiques o vull una noia. I això també ho hem de solucionar. També s'ha de fer molta feina des de l'AFP, que és el meu, de cara a les empreses, de que vegin què més dona que et porti un noi o que et porti una noia. La força serà la mateixa, la capacitat serà la mateixa, però també ens hi trobem. Jo vull arribar a una conclusió, és que els nois i noies, que crec que hi ha molts aquí darrere de la pantalla escoltant-nos, que feu el que us doni la gana. O sigui, que l'important és la vostra vocació, no quins cromosomes teniu o deixeu de tenir. I no tampoc arribem amb un discurs, que també l'he sentit i a vegades també fa patir, que diuen no, tu ets noia, ets capaç de fer el que vulguis, o tu ets noi, no passa res si fas perruqueria. A veure, no anem amb aquests discursos una mica com a paternalistes. Heu de fer el que vulgueu fer. Sobretot fer-ho bé, tirar cap a l'excel·lència, tirar a ser les millors persones que pugueu i els millors professionals que pugueu, sense tenir en compte res més. I una mica per aquí anem a l'AFP. Jo intentaré, soc nova al càrrec, ho sabeu, he començat enguany, intentarem fer des d'aquí més orientació, que és el que ens interessa. Se n'està fent molta, però encara més, una mica perquè es coneguin tots els cicles. N'hi ha 174 diferents, és molt difícil, però sobretot intentar baixar aquest biaix que tenim de gènere, de cicles de nois, cicles de noies, a veure si poquet a poquet, quan passa a la universitat, poquet a poquet això ho podem anar
eliminant. Aquesta és la nostra intenció des de serveis territorials i tirar cap aquí, a veure si ho aconseguim. Moltíssimes gràcies, Rosa, per la teva intervenció. A més, és maco, no?, perquè també totes són molt complementàries i també entre vosaltres esteu sabent buscar aquestes connexions. I aleshores, abans de passar a les preguntes més generals per tothom, sí que et voldria demanar si tu creus que existeix ja o que seria desitjable una orientació en perspectiva de gènere i com te la imagines? De fet, existeix. Els tutors tenen documentació, s'ha preparat des del Departament d'Ensenyament de poder orientar en aquest sentit. O sigui, això s'està treballant molt des de les tutories. De fet, jo sempre, de veritat, es fa una feina brutal a les tutories. És una passada el que fan els professors, però se n'ha de fer més. Se n'ha de fer més. Perquè ara hem començat, aquests documents que us estic comentant s'han començat a treballar ara, sobretot a l'ESO, també cicles formatius de grau mitjà, els més jovenets, però s'hi està treballant, s'intenta treballar en aquesta perspectiva de gènere perquè això cada vegada disminueixi. Perquè això que ens sembla normal, i jo que tinc una edat també, com el Francesc, tenim una edat, ja ho veiem com a normal, no és normal. Allò que us deia, no?, cicles de nois de noies, jo ho he arribat a dir, i ara ja no, però aquestes coses les hem d'anar eliminant i s'han d'eliminar des de jovenets. I estem intentant treballar això a les tutories. Molt bé, moltíssimes gràcies. Aleshores, no sé si la Noèlia s'ha pogut tornar a connectar, perquè no veig a tothom, ho sento. Estic aquí, Yolanda, sí, estic aquí. Molt bé, Noèlia, doncs res. Si et sembla bé, farem algunes preguntes generals, perquè ja pugueu tornar a participar tothom, però amb tu se'ns havien quedat algunes idees encara al tinter. Aleshores, jo havia fet aquesta pregunta de si ens haguessis de donar com un nombre, una xifra del temps que has invertit en aquests entorns masculins per d'alguna manera demostrar la teva capacitat o haver de gestionar algun tipus de conflicte, què diries? A veure, la veritat és que et diria que molt. O sigui, que molt en el sentit... ja no del conflicte, sinó del que és demostrar, diguéssim, que vals i que es pot confiar en tu i veure que tens aquest retorn, aquesta credibilitat i aquest reconeixement, és molt com del dia a dia. Jo et dic, jo recordo molt inicialment que potser hi havia persones que els costava, o sigui, jo notava que els costava parlar amb mi. Igual com quasi notava els treballadors que tenien filles, els que no tenien filles, perquè tenien una comunicació que els era com més fluida. I llavors, clar, des del punt de vista de comunicar, doncs bé, des del punt de vista quan tens que començar a vegades a donar ordres o a mostrar discrepàncies, diferències d'opinió, doncs aquí és quan sí que has d'anar invertint temps, has de fer molt bona comunicació, sempre tot molt justificat, les raons, el per què, ser molt entendible i en aquests aspectes és quan et vas guanyant aquesta confiança de les persones i aquest coneixement. Sí, jo diria que... I diries que ara has aconseguit també un ambient en el qual la cooperació està per davant tampoc potser conflictes com molt gros, però ja ens entenem, de situacions així que sempre s'han de justificar? Jo crec que sí. Jo crec que sí, que ara em sento molt més, per dir-ho d'una manera, és com si hagués guanyat naturalitat, és a dir, puc ser més jo mateixa en aquest moment o, per exemple, ara amb la meva feina a Cirusa, o sigui, tant a l'hora d'expressar-me, continuo expressar-me sempre molt bé perquè crec que la comunicació és molt clau, però em sento com més natural, no sento tanta la pressió que sentia com inicialment, que sempre encara ho havia de justificar tot molt més. No sé si he contestat. Sí, molt bé, moltes gràcies, Noèlia. Aleshores, quedaven també una pregunta per la Cristina, que et pregunten si quan vas començar la carrera t'haguessis imaginat ser on ets ara. No, la veritat és que no, però crec que quan comences una carrera com les ciències ambientals que toques tantes disciplines, fins que no vas avançant en la formació acadèmica i vas tocant les diferents branques del medi ambient, no acabes veient cap on vols tirar.
Llavors, dins de la carrera de Ciències Ambientals et pots dedicar a moltíssimes coses diferents, sempre relacionat amb el mateix, però especialitzant en moltes coses diferents. Llavors, bueno, inicialment no m'ho hagués pensat. Potser si m'haguessis fet la pregunta l'últim any de carrera, sí, m'hi hagués vist més a prop, perquè ja estava més ficada en temes marins, estava més a prop del mar, de la costa, i llavors, bueno, ho veia com algo més factible, però inicialment no. Molt bé, moltes gràcies, Cristina. Aleshores, si us sembla bé, faríem algunes preguntes que si voleu podeu respondre totes quatre. I, més que res, també que respongui també qui vulgui, que no cal tampoc que fem ronda un darrere l'altre, però si teniu alguna cosa a dir. I aleshores, una té a veure amb una qüestió que heu comentat i que és aquestes qüestions de promoció. És a dir, com de vegades, per exemple, quan es comença a estudiar, ja heu comentat que es detecten de vegades biaixos de gènere, però que les noies tenen accés, per exemple, als estudis. Això ara mateix ja no està en qüestió i també arriben amb cicles formatius, universitat, etc. Però després, de cara als càrrecs, potser ja és una cosa diferent. O de cara al que ara ens parlava la Rosa, que és aquesta segregació horitzontal, és a dir, que nois i noies acaben ubicats en tasques diferents. I això ja no és tant una qüestió de sou o de tenir o no tenir feina, però sí que per estereotips o per discriminació pateixen aquesta segregació horitzontal. Aleshores, si voleu fer alguna reflexió més al respecte, algú ja hi ha entrat directament, però potser i ho podeu comentar en el cas laboral o en altres espais també en els quals participeu socialment. Bueno, jo he de dir, per dir que aquí funciona tot molt bé, a veure, professionalment és evident, on estic jo, som tots funcionaris, per tant, és una mica que arribes aquí per currículum, per el que vas estudiant i vas tirant. Per tant, jo sí que he de dir que en cap moment mai he tingut problemes d'aquest tipus. Sí que és el que em trobo quan parlo amb les empreses, això que us dic, quan tens relació amb les empreses, doncs encara em trobo moltes d'aquestes coses que m'expliques. Jo em trobo molt poques noies com elles amb càrrecs importants, me trobo molts senyors. A poc suposo que la cosa anirà canviant. Tampoc, jo ara igual dic una cosa que no hi esteu d'acord, però tampoc em sembla bé el que es forci a que hi hagi dones. O sigui, s'ha de forçar a que hi hagi la millor persona que hi ha d'haver allí. Me dona igual que sigui home o dona. És evident que fins ara les dones se les havien tret de sobre, però tampoc hem de forçar que hi hagi dones, entenc jo. Hi ha d'haver les millors persones que toqui en aquests llocs de treball. Que hi ha molta feina a fer és evident i tinc claríssim el que ens ha dit ella, que cada vegada les dones hem de demostrar potser una mica més. Tens un lloc de responsabilitat com el que teniu vosaltres i has de demostrar coses que potser per ser senyor no ho hauries de demostrar. Això és molt trist, però encara ens passa. A poc, jo crec que a poc ho anirem aconseguint. Tenim exemple d'elles que són joves i mira on estan, per tant espero que sí que poquet a poquet en aquests llocs de responsabilitat tinguem més dones. Gràcies, Rosa. No sé si hi ha algú que vol fer també alguna reflexió en aquest sentit. Jo sí, si em permeteu, només aprofitant una mica les paraules de la Rosa, jo crec que és una mica d'acabar evolucionant i sabeu que l'evolució és una qüestió de temps, s'ha de deixar una mica el temps. Fa uns anys, com s'ha comentat aquí, hi havia algunes empreses en què no podies enviar estudiants perquè no tenien vestidors per noies. I, per tant, a vegades limitaven la possibilitat de fer pràctiques en una empresa perquè no tenien més el fet d'incorporar una noia dintre de la plantilla o de poder fer pràctiques en aquesta empresa. Actualment això, almenys en el cas que jo toco, que m'hi he encarregat des de fa molts anys, diguéssim, en temes d'inserció laboral dels estudiants en les empreses, ara el tema aquest pràcticament no te'l demanen. I en algunes comissions, no sé si la Cristina hi va o té relació amb la de Comissió de Medi Ambient de l'AEQT, la meitat dels responsables de medi ambient de les empreses del sector petroquímic són noies. Vull dir que quan vas allí,
t'ho dic perquè moltes són exalumnes que hem tingut i ens coneixem i que coneixes una mica les seves trajectòries professionals. Jo crec que des que fa uns anys doncs pràcticament era impossible que una noia entrés en una empresa d'aquestes característiques perquè, com dèieu, ni podien anar a canviar-se. A la situació actual, on vas amb comissions de l'EQT, per exemple, del medi ambient, i veus que pràcticament la meitat de les persones que hi ha allí d'empreses importants del sector petroquímic són noies, denota que la cosa està canviant. Que hem de fer més passes? És evident. Que hem d'intentar potenciar una sèrie de coses, però una mica, com deia la Rosa, sense forçar. Jo, per exemple, l'altre dia vaig estar a Madrid virtualment. Vaig estar a Madrid virtualment presentant els resultats de recerca que estem fent. I llavors, clar, a la primera transparència que presentàvem els diferents grups, hi havia el títol, tot el d'això, i hi havia una casella que ens demanava la ràtio de gènere que teníem els grups. Jo particularment crec que això no hauria d'estar en un lloc així. El tema de gènere no hauria de ser una variable a considerar, de que si el grup és bo o és dolent, o es tenen més productes o menys. Són temes que ja deia abans, que són molt delicats i tothom té la seva sensibilitat. I és evident que en un determinat moment sí que s'havia de potenciar, diguéssim, la presència de noies en grups de recerca. Però jo no sé si cal forçar, com deia la Rosa, no sé si cal forçar una mica la situació i posar-hi una casella de dir, doncs, escolta, si tens la igualtat de gènere dintre del grup, tindràs més punts. Bé, són temes una mica que s'han de tractar una mica amb cuidado, però vull dir, el que us comento, que des del punt de vista, jo crec que anem a poquet, l'evolució és qüestió d'anys, tinc aquí biòlegs que m'ho poden constatar i, per tant, és qüestió de deixar-li una mica de temps que a poc a poc jo crec que les coses s'aniran homogenitzant. Molt bé, moltes gràcies, Francesc. No sé si la Cristina o la Noèlia volen fer alguna intervenció en aquest sentit. Jo només volia fer una petita aportació, que és que, com diu la Rosa, en el sector públic està molt regulat, perquè tothom hem de passar per uns processos de selecció que consisteixen en oposicions i aquí és un tema on no importa el gènere, sinó les teves preparacions i capacitats i com facis les proves de selecció. Però en el sector privat sí que encara seguim veient que això que deia abans, en llocs importants trobem majoritàriament homes per davant de dones. Llavors, no només el fet que hi siguin, sinó el fet que ens oblidem moltes vegades d'equiparar les taules salarials. Que no ens podem oblidar que, tot i que en el sector públic això està tot molt regulat per convenis, en el sector privat seguim trobant molts biaixos entre el sou que pot cobrar un càrrec tècnic home amb el sou que pot cobrar un càrrec tècnic dona. I moltes vegades aquestes coses no surten a la llum o no es coneixen si no busques la informació concreta d'estadístiques d'algun col·legi professional que ho hagi volgut evidenciar, però segueix existint, igual que segueix existint en l'àmbit dels esports, els esportistes professionals homes quan guanyen premis o quan ascendeixen de categoria cobren més que les dones i tenen més reconeixement que les dones. Llavors, és una cosa que evidentment no cal forçar, serà una evolució que a poc crec que anirem aconseguint de forma natural, perquè també amb les noves generacions això va canviant, però no ens podem oblidar que encara és una realitat en molts sectors. Gràcies, Cristina. Bé, jo només un petit comentari al voltant d'aquest tema, perquè ara hi ha més preguntes i aleshores només dir-vos que jo investigo en temes de gènere i respecte a aquesta qüestió que ara debatíem, tot i que entenc les reflexions de la Rosa i el Francesc, les comparteixo només en part i és només per un motiu, perquè clar, que fins ara els homes sempre estiguessin ocupant posicions més privilegiades no és només una qüestió de mèrits. I amb això no m'estic ficant amb ningú, no li estic qüestionant el càrrec a ningú, però no és només una qüestió de mèrits, és també una qüestió de desigualtats precisament per un biaix de gènere, en què els homes han ocupat socialment aquestes posicions més privilegiades, han tingut accés a l'educació, a la feina, etcètera. I aleshores, vull dir, allò també és forçar. Vull dir, no és només forçar en un moment donat plantejar-se una acció afirmativa, sinó que també és forçar que en un moment donat les coses estaven totalment masculinitzades i no era només per mèrits. Només aquesta petita reflexió que no sé si tindrem temps a debatre. El cas és que hi ha més qüestions i aleshores
Una és, si considereu que es tracta el gènere a nivell educatiu o en l'àmbit laboral, és una doble pregunta, i hi ha una petita explicació, és a dir, s'estan incorporant assignatures que tractin des del punt de vista acadèmic aquests moviments com el feminisme o l'ecologisme i les empreses estan formant les plantilles? No sé, Noelia, vols començar tu ara? Tens alguna cosa a dir sobre això? Sí, just anava a demanar el torn de la paraula. Des del punt de vista d'empresa, jo us diria que la meva empresa sí que és veritat que imparteix molt els valors de la igualtat i ara mateix s'està incorporant molta dona també a planta, o sigui, en el meu departament hi ha una altra enginyera, a medi ambient hi ha una tècnica de medi ambient i que sí que s'imparteixen els valors, tant de clar, és que la nostra planta és purament mediambiental, o sigui, hi ha tot el que és emissions i medi ambient és com un dels puntals més forts. Llavors sí que tenim aquests valors de medi ambient i d'igualtat i de respecte entre gènere. Crec que cada dia més, jo crec que les empreses tendeixen cap a anar cap a la igualtat i cap a fer aquest tipus de formacions també cap als seus treballadors. Crec que no... O sigui, ara qualsevol discriminació o qualsevol mal comentari ja no és com abans. O sigui, està molt mal vist i crec que ja entre companys poc respectat, no? I no sé, crec que està canviant molt. Gràcies, Noelia. No sé si algú més vol fer una intervenció sobre això. Jo només dir-vos que no sé si ho sabeu, perquè tampoc és molt conegut, que hi ha un cicle formatiu que es diu Promoció d'Igualtat de Gènere, que només el fan 5 grups en tot Catalunya, tenim un grup que es fa a Reus i també és un pas. Són tot noies, crec, a l'aula, consideren un noi, però també és un pas endavant per intentar solucionar aquestes coses. Gràcies, Rosa, també, per la teva aportació. Hi ha més preguntes, així que jo vaig dient. I si voleu després fer intervencions i reprendre coses que hem parlat abans, doncs endavant també. Una altra qüestió que ens plantegen pel xat és quin considereu que ha estat el paper de les dones a l'hora de recolzar, promocionar altres dones? És determinant? Ho dic, també veiem una petita reflexió. Ho dic perquè, per exemple, en el cas de la Gran Puricanals, la primera persona que no va aprovar el seu punt de vista era pròpiament una dona, la seva mestra. No ho he llegit del tot bé, no? No sé si s'ha entès, no? Que en el cas de la Puricanals, doncs la persona que no la va recolzar va ser la seva mestra, que era una dona. Aleshores, la Cristina ens ha explicat referents molt positius en la seva vida i en la seva trajectòria. No sé si vosaltres voleu compartir també algun altre referent? Aquí m'agradaria afegir també el que comentàvem dels estereotips. Si ens emmarquem en els estereotips que tenim marcats com a dones, doncs és molt fàcil caure en el parany del paper que se suposa que ha de tenir la dona en alguns àmbits. A mi, per exemple, una de les professores que tenia a les Azores no em va precisament animar a intentar entrar a la cofreria de pescadors d'aquella illa. Ho va veure com algo molt difícil. Llavors, crec que entre les dones també hem de potenciar les nostres capacitats i animar-nos les unes als altres que tot és possible, que no pel fet de ser una dona hem de tenir-ho més difícil o hem de tenir més dificultats que un home. I això també depèn una mica de nosaltres mateixes, del que deia abans, de creure'ns capaces, de creure'ns preparades i de voler tirar endavant amb allò que ens agradi fer. Gràcies, Cristina. Algú més vol fer una reflexió en aquest sentit? Endavant, Noelia. Que no et sentim pel micro. Hola. Personalment també considero que les dones avui en dia jo crec que sí que s'està rebent, que sí que s'apoya o sí que s'ajuda a promocionar, però no és, o sigui, és a la persona que és vàlida. O sigui, al final hem de retorno al que deia la Rosa, i és no per ser dona has de ser promocionat, no per ser dona has d'ajudar una altra dona a promocionar, sinó que el que al final s'ha de mirar és si la persona és vàlida per aquest lloc de treball, i té les característiques, té la carrera professional, té el coneixement i té l'actitud, llavors el que no faràs és ficar barreres.
que seria com el fet diferencial. O sigui, no es fiquen barreres. A la gent, sigui noi, sigui noia, el que importa és actitud, coneixement, i amb aquest aspecte s'ha d'ajudar que la gent pugui promocionar la feina, agafar responsabilitats i saber desenvolupar-se a si mateix. Gràcies, Noèlia. Tenim més preguntes i aleshores algú pregunta si creieu que en un futur la dona tindrà un paper més important a l'economia. Bueno, és evident, no? Si estem dient que això ha d'evolucionar i que cada vegada n'hi ha més i que cada vegada hi haurà més persones, més dones en llocs de responsabilitat, jo trobo que és evident, però bueno, que és una mica l'evolució que parlava el Francesc, no? Esperem que sí, vamos. Molt bé, doncs si us sembla, jo plantejaria també al fil d'algunes coses que heu començat a compartir amb nosaltres aquesta tarda i també alguna qüestió que ha sortit aquest matí. Com veieu el tema de la conciliació? És a dir, per les persones que esteu fent recerca, per les persones que també esteu fent recerca en l'àmbit laboral o teniu reptes laborals o càrrecs i responsabilitats i sobretot en aquest temps de pandèmia o una mica en general, com veieu aquesta qüestió de la conciliació? Sí, precisament hi ha una pregunta concreta que és: considereu que el teletreball o el confinament han estat més complicats per les dones? Yolanda, si em permets, mira, respecte a la conciliació familiar, jo crec que va ser el meu motiu principal del canvi de feina. Jo vaig estar treballant de planta de valorització de residus urbans a Barcelona durant 10 o 11 anys i just em vaig canviar de feina, que vaig acabar de fer la baixa maternal, o sigui, vaig fer els 5 mesos de baixa maternal i vaig entrar a la nova feina, a la planta de valorització de Cirusa, per poder tenir flexibilitat horària, bàsicament, i poder conciliar la meva vida familiar. Llavors, va ser, ja et dic, la motivació del meu canvi de feina, perquè veia que amb l'antiga, si veia on treballava, no podia fer flexibilitat horària, després els horaris continuaven sent molt rígids, si volia disminuir la meva jornada laboral, m'obligaven igualment, encara que disminuís amb una hora, m'obligaven a dinar amb una hora més. O sigui que encara que fes 7 hores, acabava fent 8 hores i això en tema de llar d'infants i conciliació ho fa molt complicat. I mira, em va sortir l'oportunitat, vaig veure que hi havia un projecte molt interessant aquí a Tarragona perquè també tornàvem a fer un projecte d'inversió i encara que aquest cop tinc un hàndicap, perquè el primer projecte que vaig fer de modificació i inversió ho vaig fer sense tenir cap fill i ara tinc un fill que quan vaig començar tenia 5 mesos i ara ja té 4 anys, amb el que és tot un nou hàndicap i per mi una nova experiència. Jo arribava, per exemple, a la parada de planta i en un dia normal podia fer 15 hores laborals, o 16, o 12. I clar, jo ara arribo i a una hora determinada dic, he de marxar, he de marxar perquè tinc alguna cosa important que m'espera a la sortida de l'escola. I això sí que és veritat que és una diferència important, però sí que és veritat que jo estic, per exemple, crec que les empreses també ja estan canviant i en el meu cas, en Cirusa, respecta molt tota la part de conciliació familiar i això és molt d'agrair, moltíssim. Gràcies, Noèlia. No sé si teniu reflexions sobre això. Sí, si em permet, Yolanda, jo crec que això és una mica de problema de país. Ens han de, a poc a poc ens han d'acostar més una mica a la mentalitat dels països nòrdics. En el país nostre confonem la feina amb les hores. És a dir, pensem que si estem moltes hores a la feina, fem molta feina. I no sempre és així. Els països nòrdics s'optimitzen millor el temps, fan unes hores de feina que rentabilitzen molt bé i, per tant, potser no cal que estiguin tantes hores. Nosaltres sempre pensem que és que treballo de 8 a 8 i estic 12 hores, però igual de 8 a 8 aquelles 12 hores igual ne rendeixes 5, 4, 7, 8, no ho sé. Aleshores, jo crec que això, fins que no tinguéssim la mentalitat una mica com a alguns països nòrdics, d'anar a treballar, ser efectius en la feina, optimitzar el temps que estem a la feina i després poder fer
aquesta conciliació familiar o aquestes activitats que fan tots els països treballant molt més. Tingues en compte que els grups de recerca d'Europa, a vegades a les 4 de la tarda no queda ningú. S'han anat tots a casa ja a fer vida familiar i el que sigui. Mentre que aquí sembla que el recerquista que no està a les 8 al laboratori no treballa. I els rendiments acadèmics o de resultats de recerca dels països aquests és molt més superior a la nostra, a vegades. Aleshores, jo crec que és una mica mentalitat, una mica d'intentar també evolucionar, tal com deien amb la idea aquesta del gènere, de que hem anat evolucionant amb el temps, doncs amb aquesta mentalitat de la feina també hauríem d'evolucionar amb intentar complir uns horaris, però amb aquests horaris realment rendir el 100% de la feina i, per tant, podríem optimitzar millor el temps. Moltes gràcies, Francesc, per la reflexió. Si no hi ha alguna intervenció més, Rosa, tu volies dir alguna cosa o...? No, completament d'acord. És que tenim un problema de societat, perquè ja també llegia alguna pregunta que deia que crec que he llegit, que les dones en el confinament, com que ho hem pensat pitjor, una cosa així. Llavors aquí el problema el tenim amb els marits, perdoneu, no? Si una senyora a casa seva ha de fer teletreball i té el nen per aquí i el senyor fa el teletreball i no té el nen per allí que el molesta i no ha de fer el dinar, llavors tenim un problema de societat, no? Vull dir que això també s'ha de mirar. I entenc que és el mateix que diu el Francesc, que és que aquesta sensació de treballo 12 hores, treballo molt, doncs igual no en treballes tant i com a societat també hem de mirar a veure com repartim les tasques de fer el dinar i dels nens i de tot això, no? És un problema de societat, sí, a poc, espero. Moltes gràcies, Rosa. Bé, tenim més preguntes, això no s'acaba encara. Ens demanen, o us demanen, si considereu que, a part d'haver-hi cicles formatius, que alguns tiren més cap als nois, mecànica, soldadura, etc., i altres que tiren més cap a les noies, perruqueria, estètica, etc., si hi ha d'altres que poguessin ser més mixtes. I una reflexió. Diu, ho dic perquè en un cicle que vaig fer de preimpressió digital, família d'arts gràfiques, fa uns anys a la mateixa laboral de Tarragona, la xifra de nois i noies era més o menys igual. Moltes gràcies. Sí, us ho contesto jo, que soc la que he mirat els números. Jo mirava números i les famílies més neutrals, diguéssim, són la família de química, la d'administració i gestió i la d'hoteleria. Aquestes famílies professionals no hi ha gaires diferències. O sigui, les que més així esbiaixades estan són aquestes que us deia. Les d'imatge personal, serveis socioculturals i sanitat hi ha moltes més noies i la de, que us deia, industrials i tecnologies, hi ha mecàniques, tot això hi ha molts més nois. Les altres, quan us he anomenat, és perquè estan bastant igualades. Molt bé, moltes gràcies, Rosa. Entenc que aquí eres tu qui millor podia contestar. I tenim també una altra pregunta per tothom i ja veureu que passem d'un tema a un altre. I aleshores us demanen què pot aportar el punt de vista femení, com les dones, en la lluita contra l'emergència climàtica actual. Pregunta petita, Bueno, en general, si voleu fer alguna reflexió més. Bueno, sí, no ho sé, però vaja, aquí a la nostra universitat qui controla tot el tema de canvi climàtic és la Manuela, que és una dona. I és ella qui dirigeix totes les iniciatives, té reconeixement internacional i és la que està al dia de tot aquest temes. No sé si això pot ajudar, però vull dir que aquí sí que no hi ha problemes de gènere en aquest sentit. És la línia de treball que ha portat ella. Hi ha molta gent que la segueix i ja et dic, amb reconeixements internacionals i prestigi i som una referència, diguéssim, a la nostra universitat amb l'estudi de tema de canvi climàtics aquí. No hi ha cap, que jo vegi, cap problema de gènere en aquest cas. Hi ha alguna reflexió més? Cristina, no sé si has obert el micro per parlar o... Bueno, no és que haguem de portar alguna cosa en concret, simplement penso que hi hem de ser i hem de ser amb la passió que tinguem per solucionar l'emergència climàtica en tots els sectors en els que s'hagi d'actuar. Potser com a dones podríem aportar el pensar
en que al final l'emergència climàtica no és simplement perquè les generacions actuals puguem sobreviure i puguem viure millor, sinó perquè també les generacions futures tinguin l'oportunitat de poder disfrutar del planeta igual que el coneixem nosaltres o fins i tot millor. I potser sí que podem aportar aquest punt de vista una mica més sentimental de deixar un planeta fins i tot millor per les futures generacions del que hem trobat nosaltres. Gràcies, Cristina. Bé, jo una mica en la línia teva, no em toca a mi, però volia dir una cosa, que m'ha semblat important això que deies de ser-hi, perquè fins i tot Europa, en l'àmbit de la recerca, ha fet campanyes, en el sentit de dir, a veure, si a la població mundial hi ha com un empat, no pot ser que en els diferents espais, i també en els espais de recerca, no hi hagi aquesta participació tant d'homes i de dones i que la riquesa és que això, que tothom hi pugui ser i promocionar o crear aquests espais, aquestes oportunitats, perquè també les dones que fins ara s'han vist, no sé, com que han tingut més barreres per accedir-hi, diguem-ho així, doncs també hi puc participar. Aleshores, vaja, Europa es va fer una campanya molt forta en aquest sentit, en el sentit que els cervells d'homes i dones conjuntament feien avançar la ciència i això era el que havíem d'entendre per ciència de qualitat. Això és interessant. I ara passem d'una pregunta general a una concreta, un cop més. I aleshores, és una pregunta per vosaltres, per Cristina, Noelia i Rosa, i us pregunten si heu viscut competitivitat entre dones i si heu sentit que altres dones eren competència en lloc de companyes. No, a l'àmbit professional mai. Tot el contrari, de fet, com que el sector portuari és un sector no només a nivell d'autoritat portuària, que potser és el pitjor exemple perquè tenim un pla d'igualtat i la veritat és que cada vegada és més paritari, sí que el sector portuari en si, el que són empreses concessionàries, estibadors, etc., és un sector majoritàriament on predomina el gènere masculí. Aleshores, sempre que et trobes amb una altra dona amb un càrrec tècnic, la col·laboració és absoluta i fins i tot amb molta més cooperació que podries tenir amb un home, perquè al final, és allò que les paraules sobren i ja ens entenem en situacions en què ens haguem pogut trobar en aquell sector. Gràcies, Cristina. Noelia, endavant. Sí, Yolanda, jo la veritat és que comparteixo amb la Cristina 100%. O sigui, jo primer que hi ha molt poca, m'he trobat amb molt poques companyes, diguéssim, en el sector femení, en el meu sector, i per l'altra banda és que realment quan et trobes alguna dona a l'altre costat teu, sent contratista principal o al revés, sents ja directament moltes vegades admiració, respecte i és el que diu la Cristina, vull dir que estableixes com en seguida vincles de cooperació i col·laboració i entendiment. Vull dir, no he sentit mai cap tipus de competitivitat amb alguna altra dona del sector en industrial. És com que al revés, que encara col·labores, jo crec que col·labores més. Sí, i t'agrada, a mi m'agrada molt. O sigui, quan he pogut coincidir amb altres dones, però més tècniques a la indústria, posant en marxa un equip i veure que es fica els guants, el casco i doncs realment, ostres, ho valores, perquè dius, mira, no estàs sol, sinó que hi ha moltes més dones també i que a més et pots ajudar i col·laborar unes amb les altres. Gràcies, Noelia. Rosa, no sé si vols afegir alguna cosa. Bueno, és que m'ha sonat una mica, ara igual jo soc la que fastidio, però m'ha sonat una mica topicazo, això de que les dones entre altres, me semblava la pregunta de si ens ajudem o ens fem la traveta. Entenc que les persones són persones, elles com que es troben en llocs que hi ha poques dones, entenc perfectament que hasta te faci com a il·lusió poder col·laborar i treballar amb altres dones, perquè és que no, i sou poques al sector. En l'ambient públic, a l'administració pública, jo treballo amb moltíssimes dones, moltíssims homes i no hi ha cap problema. Tens problemes amb persones, no amb gèneres, per sort. Molt bé, doncs, moltíssimes gràcies per totes aquestes reflexions. Diria que ja no tenim cap més pregunta i que hem esgotat una mica totes aquelles curiositats i participacions que hi havia al voltant de la taula rodona. Aleshores, si us sembla, el que podem fer, un moment,
Alguna cosa està arribant. Just ara hi ha una pregunta. A veure que igual se m'ha escapat alguna cosa. D'acord. Una altra general, aquesta us agradarà. Creieu que és possible revertir el canvi climàtic sense igualtat de gènere? De les fàcils, Ningú contesta. És molt fàcil aquesta. Com no anem tots a una, sigui quin sigui el gènere, l'edat i tot, està complicat. Les expertes. Molt bé, doncs si us sembla, si li voleu així com pensar una miqueta, i si no, potser el que podríem fer és fer com una petita ronda en l'ordre que heu intervingut. Noelia, Cristina, Francesc i Rosa, i feu com una última conclusió, valoració, comiat, el que us vingui de gust. Noelia. Doncs, més que res, ja que tenim la pregunta, jo sí que creieu que és possible revertir el canvi climàtic sense igualtat de gènere. Jo crec que no només estem en un canvi climàtic, jo crec que estem en un moment de canvi de paradigma, o sigui, hauríem de fer ja canvi d'energies, canvi de transports. O sigui, jo crec que estem en una època i un moment de canvi, però de moltes coses. Llavors, la igualtat de gènere ha de formar part, igual com el respecte a les persones. I igual com deia, per exemple, Puri Canals, el fet de connectar-se, és a dir, el fet de ser com més humà, hauríem de recuperar una mica la part humana, la humanitat amb totes les relacions, siguin les laborals com siguin les personals. Llavors, senzillament, jo em despedeixo i agrair haver poder col·laborar. No sé si hauré pogut donar algun punt de vista que sigui enriquidor, sobretot pels alumnes. Més que res, jo el que vull transmetre és que si algú vol fer alguna cosa i teniu ganes de fer alguna cosa, per molt que sigui d'un altre gènere, no us preocupeu, seguiu endavant, perquè totes les dificultats, si ho fem amb ganes i teniu una bona actitud, o sigui, tot sortirà i sereu al final feliços i bons amb el que us proposeu. Llavors, és el que volia dir. Moltes gràcies, Noelia. Cristina? Sí, jo també volia aprofitar la pregunta per dir que el canvi climàtic és un dels grans reptes que tenim per davant com a societat i que no aconseguirem sobreviure si de veritat no li fem front i no aconseguim frenar-lo. Ja no dic revertir-lo, perquè revertir-lo hi haurà coses que ens portaran moltes generacions, però sí frenar-lo, intentar mantenir-nos almenys com estem. Però tenim com a societat molts altres reptes, entre els que inclou temes de cooperació, de valors socials, de pobresa. Aleshores, aquí la igualtat de gènere hi és, obligatòriament hi ha de ser a la força, perquè si no ens entenem entre tots com a un igual i sumem forces tots junts per anar a la una i avançar conjuntament, no aconseguirem res, perquè no estem parlant de reptes individuals, estem parlant de reptes de planeta que hem de sumar entre totes les societats del món i això és una cosa que o ho fem mirant-nos de tu a tu com d'igual a igual o no ho aconseguirem. Aleshores, fins aquí, agrair a l'organització haver pogut formar part d'aquesta taula rodona i haver pogut assistir a la jornada i enriquir-me amb totes les experiències que s'han compartit. I simplement dir que si qualsevol dels assistents algun dia vol contactar amb mi per alguna curiositat, sabeu on trobar-me i fins aquí. Moltes gràcies per tot. Moltíssimes gràcies, Cristina. Francesc, endavant. Bé, doncs dues parauletes només. Jo m'agradaria dir d'unes paraules una mica que englobi una mica tot aquest concepte d'igualtat de gènere. Jo crec que el problema que tenim principal és d'educació i de respecte. És a dir, si aconseguim tindre educació, si aconseguim tindre respecte, no tindrem problemes d'igualtat de gènere, perquè el respecte et fa que tractis a tothom per igual i el respecte a l'educació fa que siguéssim també, d'alguna manera, cuidadosos amb el medi ambient i el canvi climàtic. Mentre es prevaleixi la part econòmica a tots els altres conceptes, el tema del canvi climàtic està complicat. Mentre en nacions com Xina diguin que ells han començat tard però tenen el mateix dret que altres països desenvolupats a desenvolupar la seva producció energètica i tot això,
el tema de canvi climàtic és un tema complicat. Per tant, jo abocaria que, sobretot els joves que ens estan sentint, de que aprovessin l'assignatura d'educació i respecte i tot l'altre serà molt més senzill. Bé, simplement, igual que els meus companys, agraeixo el que m'hàgiu convidat, la participació i doncs, bueno, gràcies de nou. Moltes gràcies, Francesc. Rosa? Sí, doncs a mi ja només me queda dir també això, que el que necessitem són no nois i noies, sinó persones que tirin endavant amb el planeta, que procurin fer el millor possible allà on estiguin ells, que segueixin la seva vocació, que és el que anava jo abans, que és igual que sigueu nois o noies, no és igual, però que sigueu la vostra vocació, que intenteu fer el millor possible des d'on sigueu, i amb això podrem tirar tots endavant una mica aquest planeta, que tenim canvi climàtic, tenim pandèmia i tenim molts problemes per endavant, i sou el jovent els que heu de tirar endavant. Molts ànims a tots. Aquest jovent és el que tenim esperança amb ells. Gràcies. Moltes gràcies, Rosa. De fet, gràcies a tots quatre. Ha estat, moltes gràcies pel vostre temps, moltes gràcies per les vostres reflexions. Estic segura que m'ha après moltíssim de tot aquest espai que hem compartit i confio que fins aviat, fins molt aviat. Gràcies.